Bona tarda, benvinguts. Avui apleguem els amics la presentació d'un altre llibre del professor Marc Carrillo, el qual ja hem tingut el plaer de tenir-lo altres vegades en aquesta casa. Agraïm la seva presència, igual que agraïm la presència de totes i tots vostès que ens acompanyeu. Gràcies per haver vingut. I abans de donar la paraula a l'autor del llibre, deixeu-me dir quatre paraules sobre la publicació que presentem avui i que m'ha fet la impressió de que, tot i que es refereix a una dictadura concreta i a un temps concret, em sembla que presenta situacions similars a molts indrets on avui, a cavall d'aquesta onada reaccionària que avança amb força, veuen créixer l'ou de la serp altra vegada. En aquest sentit, permeteu-me un parell de consideracions. La primera, que és un llibre que ajuda a entendre globalment el període del franquisme, aborda el contingut essencial de la dictadura com són les bases de la repressió i ho aborda globalment amb una visió de conjunt. No se centra en el tema del càstig amb els dissidents, de la repressió, sinó en la promoció d'un model cultural propi d'un sistema totalitari. Ras i curt, no és sobre el fet concret de la repressió franquista, sinó sobre el dret penal de Franco, sobre el dret repressiu de la dictadura. La segona consideració és que, encara que l'autor remarqui que no és historiador, jo crec que treballa amb gran rigor històric, com ens té sempre acostumats el professor Carrillo. Amb objectivitat, amb rigor, amb dades poc conegudes, que és el que sempre s'aprecia en un llibre, i sobretot amb claretat d'exposició. El llibre presenta tres apartats que ajuden a entendre el temps, massa llarg, en què la dictadura va estar al poder. El primer, el temps del terror pur i dur. El segon, la repressió generalitzada sobre la totalitat de la població. I el tercer, la selecció d'aquesta repressió. Després m'hi referiré. El llibre ens planteja algunes qüestions força interessants, com per exemple l'apartat dels juristes franquistes. Jo n'he trobat que n'hi va haver masses de juristes famosos franquistes. I bé, alguns trets de la dictadura que cal tenir presents perquè ara sembla que tornen alguns a agafar forma. En relació a l'apartat A, l'autor fa una ullada al món acadèmic on es destapa la quantitat de juristes que van vestir legalment la repressió franquista. En el llibre l'autor cita alguns dels notables juristes que van ajudar a vestir el règim amb una ficció d'estat de dret. Cita, per exemple, Federico de Castellón, un notori filonazi, o Sánchez Tejerina, que argumentava que l'alzamiento havia sido un acto en legítima defensa, per cert, argument que sembla que torna a estar vigent en l'extrema dreta d'aquest país. Aquest capgirament de la realitat va ser l'argumentació jurídica en els judicis i consells de guerra a què els vencedors van sotmetre els vençuts. O sigui, els que s'havien rebel·lat condemnaven per rebel·lió els que havien defensat la legalitat, acusant-los de rebel·lió. Penseu que és la conya, això. És el món al revés. Un altre, Federico de Castejón, era un prestigiós penalista catedràtic de dret. En acabar la carrera va marxar a ampliar estudis a França, Itàlia, Bèlgica, Alemanya. Va ser magistrat del Tribunal Suprem de Justícia. Alguns d'aquests juristes fins i tot van ser deixebles de Jiménez de Sua, com sabeu, una figura prominent del dret i que va ser president de la Segona República a l'exili. Després de Jiménez de Sua, va haver-hi una bifurcació on, per una banda, segons el llibre, trobem Juan del Rosal i, per altra, Cuello Callón, dos personatges sinistres que van dominar els nomenaments de les càtedres de dret de la següent generació. Juan del Rosal va esdevenir una figura del dret repressiu franquista notable. Va ser un brillant catedràtic de dret penal que va completar estudis a Alemanya. Després de la guerra va abandonar els ensenyaments de Jiménez de Sua, on, repeteixo, havia estat ell alumne, i va agafar com a figura de referència, fixeu-vos en el canvi, el catedràtic falangista Alfonso García Valdecasas, adoptant unes idees properes al totalitarisme que posaven l'estat de dret per sobre dels drets humans. Cuello Callón, per la seva banda, va ser el pare de la branca jurista de Barcelona. En acabar la carrera va ampliar estudis a les universitats de París, Berlín i Múnich.
El seu tractat Derecho Penal Completo va ser llibre de text a les universitats durant molts anys. També ens parla Marc Carrillo de Lluís Llegaz, La Cambra, un altre gran teòric franquista, filòsof del dret, catedràtic a diverses universitats, expert en el nacionalsindicalisme, membre de diverses acadèmies i procurador de les Corts franquistes, designat directament pel propi Franco. Sorprèn que tota aquesta mena d'eminents penalistes, catedràtics, professors, juguin un paper destacat en la creació d'una estructura del dret repressiu que aportin els seus importants coneixements a unes situacions d'injustícia i participin en el manteniment durant tants anys d'una dictadura com la franquista. M'agradaria que el professor Carrillo ens donés la seva opinió al respecte, perquè a mi em té una miqueta encuriosit. El llibre també ens parla del binomi llibertat-seguretat, que sempre, com sabeu, ha estat en el centre de molta controvèrsia en el món jurídic. En aquest sentit, el llibre deixa entendre que en els darrers temps som davant d'una deriva autoritària del dret penal que té els seus antecedents ja amb el franquisme, però que es torna a revifar en alguns punts. Amb tres aspectes. Primer, el concepte penal de l'enemic. És un concepte de Juan del Rosal, que teoritza que tots d'entrada són enemics. És una idea molt, molt bona. La idea de l'enemic, segons, és necessària per al discurs ideològic i per legitimar la repressió vinculada a la idea del dret de defensa. Avui s'està construint una idea de diversos drets penals. Un dret penal dirigit als delinqüents normals. I un altre, els enemics, que com són enemics del sistema, terrorisme, per exemple, no han de tenir les mateixes garanties del dret normal. Això dels diferents conceptes que corresponen a diferents situacions, la trobem avui, per exemple, amb la paraula equicitat, i nada menys que avui és oportú citar-ho, amb la idea del concepte de terrorisme. Com sabeu, i és bo recordar-ho, estem davant d'una situació gravíssima a Israel i a Palestina, on s'aplica el concepte terrorisme des d'una vessant purament esbiaixada. El que és terrorisme per una cosa no és terrorisme per les altres. No? I això vol dir que igual que la paraula terrorisme que s'utilitza segons com va i ve la situació, la paraula dret pues, també és una paraula que pots utilitzar-la de moltes maneres, com ara veurem. A Espanya tenim, per exemple, una legislació antiterrorista excepcional, basada en la idea de l'emergència, d'una emergència en la que tot s'hi val. Es poden retallar drets, com ja es fa en assumptes de terrorisme o de drogues. Aznar deia fa poc que Espanya estava a punt de ser destruïda i, per tant, requeria ràpidament una intervenció excepcional des del punt de vista jurídic. Això és el que el jurista Sánchez Tejerina, mencionat abans, apuntava com a justificació de la legítima defensa. No és que l'autor afirmi que estan cridant un cop militar als que això sostenen, però sí que amb l'argument de que todo se está hundiendo s'està creant la justificació de legislacions excepcionals. Fa pocs dies, en el debat d'investidura que va haver-hi, Feijó va fer referència a aquest concepte. Todo se está hundiendo, todo se está hundiendo, España se rompe, España... Davant d'aquesta catàstrofe necessites excepcionalment un dret que eviti la destrucció. Segon, el dret penal d'autor, que castiga per allò que es fa. No, per allò que s'és. I la diferència entre allò que es fa i allò que s'és és bastant gran. Un dels trets actuals de l'increment de la repressió penal lligat a això és la reincidència. Un per això, però la figura reincident va darrere seva. Això dona la idea de que cal augmentar les penes al que ja ha estat condemnat per la pretesa reincidència. I tercer, la idea de la perillositat com a base de la repressió. També llavors, en aquest sentit, Marc Carrillo, en el llibre, el que va suposar la llei de vagos i maleantes, que per cert va ser promulgada per la Segona República, l'any 31.
una llei que representa una taca negra amb la història de Jiménez Yasúa, que va ser un dels seus redactors. Segons Marc Carrillo, llavors estava en ple auge del correccionalisme, que vol dir que es dictaven sentències indeterminades fins a la correcció del condemnat. Ja en l'exili de Buenos Aires l'any 46, Jiménez de Suó va començar a rectificar i a tirar-se enrere d'haver promogut aquesta llei. Però el mal ja estava fet. I el franquisme va aprofitar fins l'abús aquesta llei en un sentit extremadament punitiu. Per exemple, serà una llei extremadament utilitzada contra els homosexuals, que fins fa relativament poc tindran a sobre la llei de vagos i maleantes. No? El llibre tracta també del tema de l'estat de dret o estat totalitari, però estat totalitari no per l'absència de dret, ans al contrari. De dret n'hi havia moltíssim, fins i tot en excés. Fins i tot facilitava l'abús continuat del mateix, que hi hagués tant estat de dret. Però clar, s'ha de veure quin estat de dret. Era un dret, com us deia abans del terrorisme, que es podia utilitzar de la manera que volguessis. Era un dret, en aquest cas, repressiu, embolicat amb una aparent pràctica jurídica i legislativa que donava l'apariència que era un estat vestit de dret, quan en realitat era un estat vestit de repressió. Però el dret i la repressió, com ho demostra el franquisme, poden anar units moltes vegades. Ara bé, cal distingir bé de quin tipus de dret parlem. A la part final del llibre, l'autor estableix comparacions amb altres estats totalitaris. Segons Marc Carrillo, el franquisme treballava sobre la base de diversos elements sobre els que va aixecar la seva estructura legal. A. Centralització dalt de tot, en el vèrtic. Decisions de govern que només pot prendre una persona, el Führer, el Duce, o en aquest cas el Caudillo, que és el mateix. Duce, Führer, Caudillo. El jefe de l'Estat, que és qui té darrera paraula en qualsevol assumpte. Hi ha algun aspecte on es pot dissimuladament intervenir, però queda clar que en última instància només hi ha una persona que decideix. No s'aprova res que no passi per ella. B. Absència deliberada de separació de poders. Els poders se subjecten a aquest imperatiu. El poder legislatiu són un escorç sense autonomia, ni per legislar ni per respondre a una representació real del poble. Exemple, els procuradors són digitals. Digitals vol dir de dit, eh? No, poder. Exemple, els procuradors només feien i votaven el que prèviament se'ls havia indicat que havien de fer. Aquest sistema no enganyava ningú, ni ells mateixos. Tothom sabia com funcionava això, l'engranatge aquest. C. Un altre fet és l'absència total de Constitució. No es pot parlar de lògica democràtica, és un marc jurídic molt especial, sui generis, evidentment no liberal. I això explica molt bé l'anàlisi que fa Carrillo del Fuero de los Españoles de l'any 45. En una conjuntura clau, quan se sap perfectament qui guanyarà la Segona Guerra Mundial i Franco se n'ha enterat de tot aquest magne que s'ha produït jurídic durant els primers anys de dictadura, després de la Guerra Civil, fins a la Segona Guerra Mundial, necessita, quan arriba la victòria de l'aliada, prendre apariència, vestir-ho bé d'una cosa que no és. I aquí és quan fa l'arte de Birli Birloque d'aparèixer una miqueta més liberal i anant fent desaparèixer la falàcia ferit. L'altra cosa que és la base del franquisme i de qualsevol dictadura és el recurs sistemàtic a les jurisdiccions especials, que és una de les característiques de qualsevol règim dictatorial. En el cas del règim franquista s'expressa sistemàticament amb els tentacles del poder sobre qüestions particulars. En qualsevol àmbit de la vida, social, laboral, cultural, intel·lectual, sempre hi ha algú que et vigila, sempre hi ha qui té la capacitat per portar-te davant d'un tribunal que et jutjarà, sempre hi ha aquesta capacitat per part del règim. Marc Carrillo ho explica en detall i remarca que encara que es tracti d'una acumulació de jurisdiccions, sempre n'hi ha una que és la jurisdicció superior, la militar. És on està assentada la base. Aquest és un dels punts claus del llibre, la supremacia de la jurisdicció militar.
Les altres jurisdiccions que no se senten en capacitat d'actuar al mateix nivell ho deriven cap a la jurisdicció militar, o bé la jurisdicció militar els hi pren aquesta capacitat sense que s'hi puguin oposar. Les lleis repressives també permeten l'existència ocasional de poders armats especials, informals, quelcom propi dels estats fallits. Quan aquelles jurisdiccions no se senten en capacitat d'actuar, ho deriven a la jurisdicció militar. I si aquesta no actua amb diligència o bé no compleix el paper repressiu, surt algú que ocupa aquesta funció repressiva sense cobertura legal per fer-ho. Espanya va fer aquest paper durant molt de temps, la falange. I a Terrassa, la història de Terrassa ho explica molt bé. No tenia cap cobertura legal per fer-ho, però la falange era els amos de la ciutat i reprimia el que volia. Tota aquesta estructura de dret repressiu no és una invenció del franquisme. Hi ha similituds i diferències amb altres experiències totalitàries, però en el cas espanyol s'imita experiències europees. Probablement el franquisme, per l'enorme pes del món catòlic, té algunes característiques pròpies, però en essencial l'adopció d'un dret repressiu sobre el que s'estructura l'Estat és comú als règims totalitaris que en la primera part del segle XX s'estenen per Europa. Carrillo remarca que si alguna cosa té d'específic el franquisme i li proporciona una coherència interna que explica en part la seva durada, és que és un règim de guerra civil. Això l'autor ho explica amb claretat i explica que això es prolongarà fins després del final de la Segona Guerra Mundial. En aquells moments, el règim s'havia imposat del tot. L'exili havia dispersat els seus adversaris més característics i acreditats. El terror i la repressió interna ajuden a controlar el país, malgrat l'activitat d'alguns grups guerrillers cada vegada més debilitats. El franquisme ha pogut concretar la construcció de l'estat repressiu, etc. Se sent fort. I quan la situació internacional, la victòria aliada, obliga a adoptar mesures que difuminin el caràcter, dissimulin el caràcter totalitat del règim, Franco, davant del règim, moderarà aparentment els seus abusos més dràstics. D'aquí la redacció del Fuero de los Españoles, els acords amb el Vaticà, o el conveni per cedir territori per bases USA. I més endavant, la creació del Pla d'Estabilització i l'entrada de l'Opus al govern amb la desaparició paulatina de les camises blaves i el falangisme. Però aquest gis es farà sense tocar les bases fonamentals del sistema repressiu que es mantindran fins al final inalterables. Un aspecte que crida l'atenció més enllà de la filosofia del dret és aquesta impossibilitat manifesta d'evolució del règim més enllà d'aquests moviments tàctics que hem citat. L'estructura repressiva de l'Estat, especialment la preeminència de la jurisdicció militar, no la poden fer saltar de cap manera per anar a una altra cosa. En altres aspectes poden canviar, però en aquesta qüestió, que és la que dona coherència al règim, en aquest pseudo-estat de dret, sense un dret liberal o constitucional de veritat, no hi ha capacitat d'evolució. Es poden introduir retocs o modificacions laterals i tantes modificacions retòriques com es vulgui. Però la columna vertebral del règim no es pot modificar de cap de les maneres, perquè no és un problema de manca de dret. És l'existència del dret d'un estat totalitari. Dret ja n'hi ha, òbviament, i molt, però el seu dret, el dret totalitari. Això sí, el llibre explica molt bé com es van introduir modificacions que van afinant el model de repressió selectiva. I aquí entrem en la tercera fase que us deia. Selectiva per sectors. Ja he mencionat abans la llei de vagos i maleantes, però després va vindre la llei d'ordre públic, finalment la creació del TOP, etc. En aquesta fase final del règim de repressió, els jutges franquistes van afinant la repressió tot intentant fer veure que no és una repressió contra tota la societat, sinó contra aquells sectors que mereixen aquesta repressió. I per aquells altres que es mereixen allò altre, doncs se li dona un altre tipus de repressió, més suau. No es pot tocar de la mateixa manera el món obrer que el món intel·lectual. I això ho sabem molt bé els que coneixem les detencions, la jefatura i la presó. No? L'intel·lectual sempre se'l mira d'una altra manera. Repeteixo que és un llibre força interessant, que us convido a llegir. Un llibre que va més enllà de descriure en concret els fets repressius de la dictadura, que ja coneixem prou bé,
i que s'entinsa en el moll de l'ostra estructura jurídica del franquisme. Un llibre que descriu a la vegada l'evolució de la dictadura i els suports de molts juristes que la van revestir d'un fals dret, d'un dret repressiu. I en aquest sentit voldria acabar recordant que el setembre del 75, en Franco en punt de morir, es van executar per afusellament 5 antifranquistes jutjats per la jurisdicció militar. El règim havia nascut afusellant i va morir afusellant. Professor Carrillo té la paraula. Bona tarda a vostès. Abans de tot, moltíssimes gràcies a l'entitat, Amics de les Arts, per la deferència que han tingut en convidar-me i, sobretot, gràcies a l'esplèndida síntesi que ha fet Enric Cama sobre aquest llibre. Aquest llibre respon, des de la meva perspectiva d'autor, a un doble objectiu, un objectiu acadèmic i un objectiu personal i, si volen, polític, també. Des d'un punt de vista acadèmic, vostès, si tenen interès en fullejar-lo, veuran que no és un llibre d'història. Jo no sóc historiador, sinó que sóc jurista. No hi ha paraules, gràcies, si l'entenia. És un examen de tot l'arsenal normatiu que una dictadura com la dictadura del general Franco va utilitzar per la repressió de l'opositor polític, des de l'inici del cop d'estat contra la República fins al final de la dictadura, si situem el final de la dictadura amb la mort del general Franco. Tanmateix, és un llibre de caràcter jurídic, però que he pretès, per fer-ho més digerible al lector, contextualitzar-lo històricament en el marc, com ha explicat molt bé l'Enric, en un marc que al llarg de la llarguíssima dictadura que vàrem tenir, doncs aquesta dictadura ha de tenir l'habilitat, amb l'ajuda internacional i un context favorable, per adaptar-se a les circumstàncies, mantenint en tot cas l'esquema repressiu sobre la ciutadania. Bé, en aquest sentit, què és el que he volgut fer? Vostès saben que hi ha històries, sobretot a posteriori de la mort del general Franco i abans algunes a l'estranger, per la literatura anglosaxona, francesa, però sobretot la primera, esplèndides històries de la dictadura franquista, des de la perspectiva històrica. Des de la perspectiva jurídica el tema ha quedat sempre un pèl bandejat. Hi ha estudis monogràfics, sectorials, d'aspectes concrets de la dictadura. Per exemple, els esplèndids treballs sobre el Tribunal d'Ordre Públic d'un professor exmagistrat i exprés polític, el professor Juan José de l'Àguila, sobre el TOP, el Tribunal d'Ordre Públic. Estudis sobre la doctrina del Tribunal Suprem a l'època franquista. Estudis sobre parcials sobre la policia. Jo el que he pretès és un examen general sobre quelcom que és important per entendre la història de qualsevol país, que no és únicament els fets, sinó les normes que aquesta dictadura, aquest règim, s'ha dotat per articular-se, no únicament per organitzar-se políticament, que això s'ha fet i s'ha fet bastant bé, sinó també per reprimir, és a dir, per assegurar la seva persistència. En aquest sentit, el franquisme no innova res perquè té punts de referència, que jo estudio al final i que s'ha fet referència abans, s'ha esmentat abans, que són, per ordre cronològic, dictadures de règims totalitaris com fou el feixisme italià, per ordre cronològic, tot seguit després la dictadura de Salazar a Portugal. No sé si em veixo. Em senten? En tercer lloc, el règim nazi, que són els referents, el dret comparat que diria amb el meu gremi. I així mateix, un règim coetani que a vegades és oblidat pels propis interessats, els francesos, que és la França de Pétain.
de 1940 a 1944, impagable en aquest sentit, conèixer aquest període. I després, un deixeble de tots aquests, adducte del règim espanyol, que fou la curta però dura dictadura dels coronels a Grècia, 1967-1973-74. Bé, no innova res perquè té aquests referents i no innova res perquè així mateix el franquisme, tot i que es va dotar d'un arsenal de normes impressionant, de manera sistemàtica, gens azardosa, sinó que realment construïda sistemàticament per una finalitat molt concreta, el franquisme va respondre també a la idea d'allò que els juristes alemanys demòcrates a l'hora d'analitzar el nazisme van codificar, que era el model d'estat dual. Què s'entén per estat dual? Doncs que els règims totalitaris, autoritaris, es doten habitualment d'un dret, d'unes normes, d'un sistema jurídic. Un sistema jurídic que a vegades apliquen i a vegades no apliquen, ni ells mateixos se senten subjectes del propi dret que han aprovat per defensar els seus interessos. És la idea de l'estat dual. I aquí, això a Espanya també es va aplicar, com intentaré demostrar poc després. A partir d'aquí, i ja no afegeixo coses que ha dit molt bé l'Enric, jo examino aquests tres períodes que ell ha descrit i d'aquests tres períodes que estan contextualitzats històricament, el període del terror, la guerra civil, el període de la repressió indiscriminada, fi de la guerra civil des d'un punt de vista militar, perquè la guerra civil no s'acaba l'1 d'abril del 39, sinó que després immediatament comença una guerra sistemàtica, directa, contra l'opositor polític de tota mena, la idea de la república, els enemics propis del règim, la maçoneria, el comunisme, etc. Fins al 59, que es produeix un procés de liberalització perquè el sistema econòmic franquista s'ensorrava, és a dir, l'autarquia falangista no tenia futur, i llavors entren en joc per segona vegada, no per primera vegada, als Estats Units, a través del pla d'estabilització i el suport ideològic confessional de l'Església Catòlica a partir del 59. A partir del 59 aquest suport. Però és un procés de liberalització econòmica que no pas política, és a dir, la repressió, la manca de llibertats a Romania intacta. Doncs bé, quines són les característiques d'aquest dret? Intentaré explicar-ho de la manera més senzilla i conceptualment possible, perquè ja això ja no és història, sinó que és dret. A dret, una cosa que estudiem a dret a l'inici és saber quines són les fonts del dret, és a dir, quines són les normes a partir de les quals l'Estat es dota per regular la societat. D'on venen aquestes normes, les fonts? Això, aquesta expressió molt ortodoxa, en el cas del franquisme tenia una expressió especialment significativa, i és que el franquisme, acabada la guerra civil des d'un punt de vista militar, doncs manté l'estat de guerra a Espanya, l'estat de guerra i per tant la repressió dura i contundent fins a 1948. És a dir, és un estat d'excepció permanent, sotmès a la jurisdicció militar. I, per tant, l'única font de dret, l'única norma, l'única llei que funcionava eren els bàndols militars. Això era la primera font de dret. Una font de dret que s'inspirava en un dels ideòlegs del règim, un home que provenia de la CEDA, un personatge especialment mimat durant tot el franquisme, durant la transició i durant el sistema democràtic actual fins que va morir, que era un individu que responia al nom de José María Pemán. José María Pemán, perquè vostès s'ubiquin en la idea del terror que volia impregnar el general Mola des de l'inici de la Guerra Civil en tots els territoris que anava ocupant l'exèrcit, es deia Ejército de Ocupación, deia Pemán: esta contienda magnífica que desangra España se realiza en un plano de absoluto sobrenaturalismo y maravilla. Aquest era, apareixia com a poeta. Los incendios de Irún, Guernica, Lequeitio, Málaga o de Baena son quema de rastrojos
para dejar abonada la tierra de la cosecha nueva. Vamos a tener españoles, tierra lisa y llana, para llenarla de piedras imperiales. Esta era la idea que inspiraba els bàndols militars. Quin dret es va construir a partir de llavors? Un dret basat en la supressió de drets i llibertats. Dret d'associació quedava anorreat a través de la il·legalització sistemàtica de tots els partits polítics que van formar part del Front Popular, que va guanyar les eleccions de febrer de 1936. No únicament aquests partits, sinó que immediatament després van quedar suprimits i legalitzats tots els partits, fossin de l'àmbit de l'esquerra, del centre o de la dreta, a través del cèlebre, tristament cèlebre, decret d'unificació de 1937, a partir del qual es va crear la Falange Espanyola, fet de les Corts. En tercer lloc, el règim va desenvolupar una política de sistemàtica depuració de jutges, fiscals, registradors de la propietat, funcionaris de l'administració pública, funcionaris de justícia, posant especial èmfasi en un sector en el que el període curt de la República Espanyola va aconseguir dur a terme reformes importantíssimes, va ser el sector dels mestres, els maestros. Naturalment, això va comportar l'exili, aquells que no havien mort a les persones, als camps de concentració, a les execucions massives durant aquest període del terror, doncs va suposar, sobretot a la Universitat Espanyola, allò que titula un llibre que els aconsello la seva lectura. Un llibre es diu El desmoche de la Universitat Espanyola, és a dir, la desaparició de tota la intel·ligència més rellevant que van aparar, sobretot, a Llatinoamèrica. Es va derogar tota la legislació republicana, sobretot, normalment no hi ha una derogació de la Constitució Republicana del 31, però tant se val perquè tota aquesta legislació significava les antípodes de la Constitució del 31. Es va derogar l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, l'Estatut del País Basc en les províncies considerades traïdores, Guipúzcoa, Biscaia, no pas Navarra, no pas Àlaba. Es va derogar la legislació en matèria de divorci, el Codi Penal del 33, etcètera, etcètera. En matèria de llibertat d'expressió, dret a la informació, aquí és important tenir en compte dues lleis impagables, separades en el temps, però que van tenir el mateix efecte. Una primera, feta encara en plena Guerra Civil, una llei de 1938. Quan dic llei és perquè el propi règim atribuïa la condició de llei a quelcom que no era una llei. Una llei és producte d'una assemblea democràticament elegida a través d'un procés representatiu, naturalment, en aquell període, ni Parlament ni res. Era una llei que va fer aprovar un dels homes més intel·ligents i simultàniament més cínics del règim en aquell període, que era Ramon Serrano Sunyer. Era la llei de premsa de 1938, que significava atribuir sobre la llibertat d'expressió i el dret a la informació un control total en favor de l'Estat. Què significava això? L'Estat no donava als directors de mitjans de comunicació, als diaris. Establia l'ús de la consigna al poder públic, al poder polític, donava consigna sistemàticament sobre allò que s'havia de publicar i com s'havia de publicar. S'establia un registre oficial de periodistes per exercir la professió, si no, això va romandre fins al final de la dictadura. I un sever sistema sancionador. Aquesta és la primera llei. La segona és un salt en el temps. Sense solució de continuïtat passo al tercer període en el que 1966 s'ha produït aquest intent de liberalització del règim estrictament econòmica. Es pretenia que fos també mínimament política. Quan arriba aquell ministre tan encoratjat i agressiu que era Manuel Ferguer Ibarna, que 1966 fa aprovar la llei de premsa i impremta. Aquesta llei era el que podríem dir una mena de coitus interruptus jurídic i polític, perquè era intentar l'impossible. En el marc d'una dictadura on no hi havia divisió de poders ni garantia de drets fonamentals, que és el que caracteritza una Constitució, pretenia liberalitzar la premsa. Aquesta llei tenia un famós article 2 que teòricament
establia límits a l'exercici de la llibertat de premsa. Però el conjunt de límits que s'incluïa en aquest llarguíssim article 2 era una porta oberta a la limitació permanent, a la censura o allò que era molt habitual, l'autocensura. Recordin sobre aquest tema que Vázquez Montalbán, que era, es compleix els 20 anys de la seva mort, havia parlat extensament sobre el que significava als periodistes l'autocensura, és a dir, tu mateix t'autocontrolaves. El segrestament administratiu de publicacions, és a dir, el govern intervenia sobre les publicacions, el segrestament de revistes. Per tant, no va aconseguir el que es volia. Bé, algunes característiques addicionals sobre aquest dret. Per exemple, sobretot en el primer, segon, no, i també en alguns casos en el tercer període, el règim va institucionalitzar la figura processal dels judicis sumaríssims en favor de la jurisdicció militar. El judici sumaríssim significava, a banda d'atribuir a una jurisdicció especial, és a dir, integrada per no juristes, els militars, la potestat de jutjar i executar les sentències en casos de rebel·lió militar i d'altres delictes que la legislació militar o ordinària establia com a contraris a l'ordenament jurídic de la dictadura, és a dir, quasi bé tots. Això significava que els militars, el propi règim els comprometia directament amb la repressió, els militars que havien guanyat la guerra civil. Jurídicament, què significava això? Era un procés rapidíssim, on el detingut romania en presó des de l'inici de la detenció sense cap mena d'assistència jurídica. L'assistència jurídica la rebia un cop que el fiscal militar havia presentat l'escrit d'acusació i tenia 3 hores abans de la vista judicial per preparar la causa. 3 hores. Això era un judici sumaríssim. I recordin que això era durant aquest període, però la dictadura acaba també amb un judici sumaríssim amb les penes de setembre, les condemnes de setembre del 75. La sentència del Tribunal Militar, que es reunia per debatre i decidir la sentència, el tribunal no podia sortir de la sala si no era amb una sentència condemnatòria. I la sentència era irrecurrible, no admetia recurs. Bé, tot això es desenvolupava, sobretot en el primer i segon període, també, però menys en el tercer, amb un conjunt, un eixam, diríem, un enjambre de jurisdiccions especials. Per exemple, Tribunal de Responsabilitats Polítiques, Tribunal de Repressió de la Maçoneria i el Comunisme, Tribunal Especial per les accions derivades de les anul·lacions dels divorcis aprovats durant el període republicà, tribunals en matèria tributària, tribunals en matèria financera. És a dir, es creava un tribunal en funció de les circumstàncies, del tipus de delicte i àdhuc de la persona, inclús amb titulars del jutjat militar, alguns d'infausta memòria, com era el coronel Aymar. Per què podem dir en termes jurídics, podem dir què significa això de jurisdicció especial? Avui estem en un estat democràtic, prohibeix les jurisdiccions especials, tots els sistemes democràtics són així. Dir que un tribunal respon a la idea de jurisdicció especial significa dues coses. Una, com era el cas del TOP. TOP, que es crea en 1963, era una jurisdicció civil de caràcter especial perquè responia a dues variables. Una, que els membres del tribunal, tot i que provenien de la judicatura, que havien accedit a la mateixa, teòricament perquè havien aprovat oposicions, aprovar oposicions en aquell període exigia no únicament conèixer el dret, sinó mostrar adhesió al moviment nacional. Això era preceptiu. El tema és que sortien d'aquesta llavor general, però eren nomenats directament pel govern. Era el govern el que nomenava els membres del TOP. En segon lloc, per què era una jurisdicció especial? Perquè es creava en funció de la persecució de determinats delictes.
la persecució, de la persecució d'allò que avui podem entendre com a drets fonamentals, associació, reunió, llibertat sindical, dret de vaga, etc. etc. Llavors, tot això estava tipificat com a delictes contra la seguretat interior o a vegades també exterior de l'Estat. En conseqüència, això significava una jurisdicció especial. Aquesta legislació tenia un destinatari que era realment la aniquilació, la supressió de qualsevol oposició política. Dos exemples d'aquesta legislació destinada a l'enemic polític. Doncs la llei de responsabilitats polítiques aprovada el 39, que teòricament no era una llei penal, era una llei administrativa. Tenia unes conseqüències terribles per al ciutadà perquè era la seva mort civil. Era perseguit des d'un punt de vista administratiu, econòmic i social. Però des de l'anàlisi jurídica aquesta llei comportava o reconeixia una de les barrabassades dels adefesis que en dret poden existir, que és quan tenim una llei de caràcter penal o caràcter administratiu sancionador, hi ha un principi bàsic que estableix l'actual Constitució espanyola i qualsevol altra, que una llei penal mai pot ser aplicable de manera retroactiva, cap enrere. És a dir, s'aplica cap endavant, un cop que ha estat aprovada. Llevat de que sigui més beneficiosa per la persona afectada. Clar, en aquest cas era tot el contrari. Fixin-se que aquesta llei s'aplicava retroactivament, s'aprova 1939 i s'aplicava a partir dels fets de 1934. Repassin els seus coneixements històrics, fets de la rebel·lió d'Astúries, la revolució minaire, i els fets d'octubre del 34 aquí a Catalunya. Bé, simultàniament el règim, a banda de dur a terme una política pública de memòria molt beligerant a favor d'aquells que havien donat suport al règim, un exemple significatiu va ser l'acabament de la construcció d'aquella obscenitat que es deia el Valle de los Caídos. El règim va aprovar una amnistia per als que van donar suport a l'alzamiento nacional. Fixin-se, els efectes de l'amnistia, des d'un punt de vista temporal, s'aplicava des de 14 d'abril de 1931, del mateix dia que es proclama la República Espanyola, contra tot tipus de delicte que haguessin comès aquells que es consideraven com a salvadors i patriotes, tipus de delictes que podien ser des dels més lleus a atemptats, assassinats, lesions, qualsevol tipus delictiu contemplat en un codi penal era objecte de supressió de qualsevol tipus de responsabilitat penal. La legislació penal que estic descrivint, com ha dit l'Enric, responia a la idea d'això que se'n diu en dret penal, el dret penal de l'enemic. M'explicaré una mica què significa això. El dret penal de l'enemic el va introduir, sobretot, el va introduir ja en el període actual, a finals dels 90 del segle passat, un jurista alemany que es diu Günther Jacobs. Aquesta idea del dret penal aplicat en un sistema democràtic és especialment perillosa, perquè què és el que persegueix aquesta idea del dret penal de l'enemic? Doncs entendre que hi ha sectors de la societat, persones que desenvolupen activitat en la vida col·lectiva, que poden resultar perilloses, no tant per una acció antijurídica, per la comissió d'una acció contrària a la llei, sinó pel fet d'ostentar una determinada ideologia. És a dir, és un control previ, és una tipificació penal prèvia per allò que ets, no per allò que has fet. Clar, això, com vostès poden comprendre, en un món de sistema democràtic on els drets són reconeguts, això és terriblement perillós. I Jacobs, alemany conservador, demòcrata conservador, amb aquesta idea aportava elements qüestionables. Tanmateix, si apliquem aquesta idea del dret penal de l'enemic en un règim de dictadura, com fou el franquisme, és evident que aquí sí que s'aplicava perfectament. El franquisme ho va assumir fil per randa, és a dir, la idea de l'enemic. La idea de l'enemic responia a la supressió de qualsevol oposició política i es basava en un dels intel·lectuals
alemanys que va influir enormement, sobretot pels juristes espanyols de l'època, i que es deia, i segurament vostès han sentit a parlar, es deia Carl Schmitt. Carl Schmitt era el pare ideològic del règim nazi, des d'un punt de vista jurídic. És el que va construir la idea del Führer, la idea del poder excepcional enfront les institucions de la vella República de Weimar, és el que va construir la idea segons la qual la societat està dividida entre amics i enemics i, per tant, els segons se'ls ha de perseguir de manera implacable. El règim franquista va assumir això de manera inqüestionable. La segona idea que Schmitt va impregnar i van assumir juristes als quals faré referència després a Espanya era la idea del anomenat decisionisme. Què significava això? Significava que davant d'un conflicte social, davant d'un problema polític greu, les institucions representatives, Parlament, Govern, Poder Judicial, queden en segon terme en favor de què? En favor de la decisió d'un poder arbitral, d'un poder únic, el Führer, el caudillo. Aquesta és la idea smithiana del poder polític i això va ser clarament adoptat a Espanya des de bon principi. Bé, podria continuar, però voldria acabar aquesta anàlisi sobre les característiques d'aquest dret amb els criteris, les regles, les instruccions que un dels prohomes del règim, molt ben conegut a Barcelona, va dictar per tots els funcionaris, policies, jutges, autoritats polítiques de l'època. M'estic referint la memòria aprovada per el llavors fiscal de l'Ejército de Ocupación un 15 de març de 1939. La Guerra Civil estava a punt d'acabar-se. I aquest senyor aprova, fa aquest informe adreçat a tot l'aparell jurídic de l'Estat. Aquest senyor era un advocat, funcionari i membre del cos jurídic de l'Exèrcit de l'Aire. I aquest senyor responia al nom de Felipe Acedo Colunga. Felipe Acedo Colunga va ser governador civil de Barcelona durant els anys 50, un home especialment dur. Quins eren els criteris judicis que aquest senyor adreçava als funcionaris a l'hora d'aplicar tota aquesta normativa que de manera telegràfica els hi estic descrivint? Doncs els següents. Primer, en dret hi ha una cosa molt important, en dret penal, que és el principi que es diu el principi de legalitat penal, que és nulla pena sine legem, és a dir, no hi ha pena sense llei prèvia. No pot haver un codi penal, no pot haver una sentència si abans no hi ha una llei que li doni suport. Ell deia, no, atenció, això hem de deixar de banda i si cal, per raons d'oportunitat, aplicar la norma que acabem d'aplicar. Un bon exemple, la llei de responsabilitats polítiques, que no era una llei penal, la llei administrativa, però que s'aplicava retroactivament. És a dir, tu, el 1934, no sabies res d'aquesta llei i te l'aplica el 1939 en endavant. Dos, hi ha un altre principi, també, en dret penal, que tot jutge ha de tenir en compte, i és que en cas de dubte a l'hora d'aplicar això que se'n diu el silogisme judicial, és a dir, un jutge ha de mirar què és el que ha passat, què diu la norma i fer una síntesi i arribar a una conclusió, una sentència. És el que es diu l'esquema del silogisme jurídic. Bé, tant se val. Hi ha una norma bàsica i és que quan el jutge té dubtes sobre la relació entre els fets i la norma aplicable, una norma que no ha aplicat ell, que no ha aprovat ell, que l'ha aprovat un Parlament, doncs funciona l'anomenat principi de indubio pro reo, en cas de dubte, pro libertatis. Jo no puc condemnar, si no tinc claríssim, que els fets s'adequen a la norma prèviament aplicada. Acedo Colunga deia, no, cap problema. Si vostè dubtes, no tingui dubtes, apliqui i punt. Tres, ell va legitimar sense cap mena d'escrúpol la pràctica de la tortura. Estem als anys 50. Ja el règim franquista, malgrat el suport que havia obtingut, no únicament dels Estats Units des de bon principi, no únicament també de la Gran Bretanya, sinó també de l'abstenció de la República Francesa, hi havia denúncies sobre la pràctica de la tortura, els maltractaments a les presons, a les comissaries de policia, etc.
Doncs bé, Acedo Colunga, respecte d'aquestes acusacions, ja des de 1939 deia no, atenció, la tortura i la conseqüència de l'aplicació del nostre Codi Penal, que comportava per rebel·lió militar la pena de mort, afirmava, diu, no, això, la pena de mort i la pràctica dels maltractaments per obtenir declaracions, deia textualment, és un modelo idóneo de repressió humana dotada d'un altíssim espíritu jurídic. Punt. Bé, en el llibre m'he dedicat, com explicava l'Enric, a estudiar dos aspectes importants. Un era, davant d'això, quina era l'experiència dels advocats que al llarg de molt de temps i en condicions enormement difícils, dels professionals del dret, assumien quan podien la defensa jurídica davant dels tribunals de les persones perseguides per raons polítiques. El llibre fa una divisió entre dos períodes, el període dur, més dur, del 39 al 59, on, òbviament, les fonts que jo he tingut que utilitzar són fonts que es diu indirectes, és a dir, no he pogut anar a la font directa que pogués aportar-me advocats de l'època, que van morir, alguns quedaven, i sí que he pogut acudir a declaracions de persones que en el període més dur van passar llargs anys de presó i van passar per la tortura en les comissaries i prefectures de la Guàrdia Civil. El segon període sí que l'he pogut il·lustrar ja de manera més empírica, que ha estat a través d'unes enquestes que jo vaig adreçar a advocats de diversos col·legis d'advocats de tota Espanya perquè m'expliquessin quina era la seva experiència professional a l'hora d'aplicar aquest dret davant de les autoritats administratives, governatives, la policia, el govern, el Ministeri de la Governació i els tribunals. És a dir, la repressió governativa, la repressió judicial, en els tres períodes que podem qualificar de la repressió oficial. L'entrada en el túnel de la comissaria, la sortida del túnel de la comissaria i el procés judicial davant de la jurisdicció militar o del TOC i la tercera fase, l'entrada a la presó. A partir d'aquí, què podem dir en síntesi sobre l'experiència d'aquestes persones, l'experiència professional? Doncs, primer, començant per el principi, la pràctica de la tortura era una norma habitual. Recordem que a partir de 1940 va retre visita a Espanya, Barcelona i Madrid, Himmler, el cap de la Gestapo, la policia política nazi, que va ser assessor dels funcionaris franquistes de l'època. L'assistència jurídica al detingut era inexistent. L'advocat mai veia el detingut. El veia quan ja havia sortit del túnel de la comissaria i el podia veure amb deficiències i limitacions a la presó. Els registres de domicili eren d'una violència inusitada. Durant el procés judicial, la detenció anterior, teòricament amb la llei processal, la llei anomenada llei d'enjudiciament criminal, una llei que encara està en vigor però reformada naturalment, el període de detenció, deia aquella llei, de finals del segle XIX, el període havia de ser 24 anys, 24 hores de detenció. Això no es complia mai, naturalment. Hi havia persones que podien romandre davant de la policia un mes, dos mesos, tres mesos, si sortien vius llavors. La imputació habitual per al tipus delictiu era rebel·lió militar. És el que propi Serrano Súñer, que l'he qualificat de cínic, era rebel·lió contra la rebel·lió. Era, diu, el derecho al revés. Ell reconeixia que era el derecho al revés. Sense cap mena de recança. L'atestat policial, importantíssim. Quina era la prova de càrrec? Únicament l'atestat policial, és a dir, les declaracions del detingut davant de la policia en les condicions que he descrit. I això era així en el primer període i també en l'últim període. El contacte amb l'advocat era en la presó. L'ingrés a la presó podia produir-se i romandre a la presó durant molt de temps fins que arribés la interlocutòria de processament. Avui has de rebre
l'auto de processament de manera, si no immediata, quasi immediata, per saber de què estàs acusat. Llavors, no, l'acusació podia concretar-se en una decisió judicial a cap de mesos. I llavors estaves en una situació de buit legal completament. La condemna, quan arribava en el primer període, era una condemna dictada per la jurisdicció militar i era una condemna que aquesta sí que podia ser objecte de recurs pel virrei territorial que era naturalment el capità general de la regió militar. Això va passar, per exemple, una detenció massiva es va produir a Barcelona contra membres de la guerrilla urbana en 1949, que van ser condemnats a una pena que el capità general de l'època va considerar que era massa tova i ell mateix d'ofici la va pujar sense cap mena de recurs en sentit contrari. La presó, la situació de la presó responia a un règim que podríem dir en castellà règim quartelero, un règim de lògica castrens. El director general de l'època, a partir de 1940, era un individu que responia al nom de Francisco Cuervo Radicales. El tal Cuervo Radicales va fer col·locar un lema a l'entrada de qualsevol presó espanyola que deia: en esta prisión opera el régimen propio de la disciplina de un cuartel, la seriedad de un banco y la caridad de un convento. Aquest era l'esperit del règim a l'hora d'aplicar. Naturalment, per bé que a partir de 1956 el règim va aprovar un reglament penitenciari, és a dir, unes normes reguladores, teòricament, del funcionament de la presó, de les faltes, les sancions i alguns drets dels presos, això era, i els propis advocats que jo vaig entrevistar d'aquella època, dels pocs que quedaven, em deien que pràcticament això ho desconeixien. És a dir, el que era importantíssim en una presó, el que dictava la pauta era el director de la presó. Per tant, en un àmbit d'arbitrisme i abusos de tota mena, sense cap mena de, en fi, de recança. El règim durant aquest període, el primer període, estem anys 40, el règim va tenir un greu problema amb les presons perquè en la quantitat de gent que va detenir, aquells que no havien estat afusellats, van donar lloc a una superpoblació de les poques presons que existien a Espanya. Aduc els convents i d'altres establiments que es van crear per l'època i de manera improvisada. I llavors, per intentar pal·liar la situació, no com a exercici del dret de gràcia, en realitat, el que va fer el règim va ser doncs l'aplicació d'indults totals o parcials per desocupar àmbits de privació de llibertat que pràcticament eren inevitables. No m'estenc més sobre el que va passar a posteriori, que en gran part reproduïa el que els acabo de dir, i sí que, per no cansar-los més, voldria retenir l'atenció, i acabaré, sobre el tema que invocava en Enric i que, permeti'm l'expressió, no té desperdici, que és el paper dels juristes. El paper dels intel·lectuals, juristes, que van posar la seva intel·ligència, a vegades la seva incompetència, per nodrir el règim de doctrina legal, justificar les seves decisions, etc. etc. Per això doncs, m'he dedicat a estudiar el contingut de les revistes jurídiques de l'època. La revista d'Estudios Políticos, la revista d'Administració Pública, la revista de Derecho Mercantil, Derecho del Trabajo, l'Anuario de Filosofia del Derecho, tot això que en el meu gremi és familiar i que pot ser molt feixuc, endinsar-se en aquest àmbit no té desperdici per veure què és el que deien i com deien aquestes persones i com justificaven aquest tipus de dret que acabo de descriure. A modo de síntesi, tres coses sobre l'aportació d'aquests juristes. Dues aportacions separades en el temps i un cos doctrinal al qual he fet una mica referència abans. La primera és
tot just acabant-se la Guerra Civil, Serrano Súñer, un altre cop, reitero, un home intel·ligent i cínic, atenció, hem de fer alguna cosa des del règim per justificar el cop d'estat que hem donat. Qualificat, autoqualificat per el règim, com vostès saben, com a alzamiento nacional, s'havia de justificar el cop d'estat. I com ho justificava? Es va crear l'anomenada Comissió Bellón. Bellón era el nom d'un magistrat i president ocasional del Tribunal Suprem ja en la zona rebel, en la zona franquista. Per cert, entre parèntesi, jo rebutjo completament allò que moltes vegades a l'hora d'explicar la Guerra Civil i el que va venir després, parlar del bàndol nacional al bàndol republicà, o el bàndol roig, aquestes coses. És profundament negatiu referir-se, a parer meu, d'aquesta manera a la Guerra Civil. Hi havia una rebel·lió militar, un cop d'estat i un règim democràtic elegit democràticament. Per tant, de bàndols, res. De bàndols, res. Criteris per justificar el règim. Primer, el règim encomana, com es diu ara, un argumentari, és a dir, un cos argumental per justificar l'alzamiento en aquesta comissió a Bellón, de la qual formaven part juristes de diverses procedències, tant pel que fa a la seva especialitat jurídica com pel que fa a la seva procedència territorial, entre altres, cal subratllar un important i molt conegut catedràtic de Dret Internacional Públic de la Universitat de Barcelona, Josep Maria Trias de Bes, que va formar part d'aquesta comissió Bellón i que va donar cos al cinquè argument que ara descriuré. El primer argument era, atenció, la república com a tal era un règim viciat des de l'inici, perquè en realitat qui va guanyar les eleccions del 12 d'abril, municipals, del 12 d'abril del 31, foren les candidatures republicanes. Això en termes absoluts, de vots absoluts, és cert. El que no es pot fer abstracció és que aquelles eleccions van donar el triomf a les candidatures republicanes de manera absoluta a les ciutats més importants d'Espanya. Per tant, la monarquia havia quedat absolutament desacreditada. El propi rei, malgrat que volia mantenir-se en el poder, Sanjurjo li va dir, atenció, no, no és possible. Per tant, hi havia un intent de dir que el règim quedava viciat republicà des de l'inici. En tot cas, ells posaven èmfasi en que les eleccions de febrer del 36, que van donar lloc al triomf del Front Popular, van dir, eren unes eleccions absolutament il·legals perquè d'aquelles eleccions es va derivar una amnistia pels presos polítics, va significar avalar unes eleccions en una situació de violència política permanent, etc. etc. Significava revifar, amnistiar als que s'havien sublevat a Astúries i a Catalunya, era un règim il·legal. El segon argument no té desperdici. El segon argument, en termes abstractes, és un argument liberal. El règim, des del punt de vista teòric, és molt hàbil. El règim va dir, atès que el règim republicà estava viciat des de bon principi, i després de les eleccions del 36 encara més, davant d'aquesta circumstància, què passa? Doncs que el poble espanyol va exercir el legítim dret de resistència a l'opressió. El dret de resistència a l'opressió és un dret que va ser contemplat ja a l'inici del liberalisme polític a la cèlebre declaració revolucionària francesa, de la Revolució Francesa de 1789, que diu... Tots els ciutadans tenen davant d'un règim opressor el dret a rebel·lar-se. Dret a rebel·lar-se. Això es contempla en l'actualitat davant de l'opressió a la Carta de les Nacions Unides de 1945 i que opera teòricament per tots els estats membres de la ONU, SIC. Doncs bé, el poble espanyol va exercir el legítim dret de resistència a l'opressió. Tercer argument. Bueno, qui havia de representar el poble espanyol a l'hora d'exercir aquest dret de resistència? Nosaltres, l'exèrcit. L'exèrcit era el tributari de la voluntat del poble per rebel·lar-se contra un règim opressor de la Segona República.
quart argument, aquests juristes d'allà, van aplicar un principi propi del dret penal. L'alzamiento va significar que el poble en armes va exercir el legítim dret de legítima defensa, el legítim dret, valgui la redundància, de defensa davant de l'opressió. En cas de delicte, un queda eximit, exempt de responsabilitat penal, si davant d'una agressió legítimament s'autoprotegeix i, per tant, es defensa. Doncs aplica aquest dret al món col·lectiu, al món polític, i l'aplica en favor de l'exèrcit i del poble espanyol oprimit. I el cinquè argument, que és el que Trias de Bes aporta segur a la seva ciència. És un argument de dret internacional. Era dir, atribuir, atorgar al govern de Franco, el govern de Franco que es crea a Burgos, la condició de govern de fet. A mesura que militarment l'aixecament militar, l'exèrcit va ocupant territori espanyol sota el nom de Ejército de Ocupación, això significava un govern de fet, un govern de facto. En conseqüència, era un govern de facto contra un altre govern. Era un problema intern. I què és el que perseguia el règim amb aquesta tesi? Deia, atenció, és un problema intern entre els espanyols, no és un problema que tingui transcendència a extra i, en conseqüència, queda impedida qualsevol intervenció exterior. Clar, intervenció exterior, ells s'adreçaven a les democràcies liberals que ja hem vist, diguem-ne, el suport que van donar a la Segona República i la pobra República Txecoslovaca des del Pacte de Múnich de 1938. Des d'aquest pacte de Chamberlain i Daladier amb Hitler, la República Espanyola estava condemnada completament. Doncs bé, això significava, d'una banda, impedir la intervenció externa, però clar, s'estava produint una intervenció directa i permanent per part del govern de Hitler i el govern de Mussolini. Aquesta va ser la primera gran aportació dels juristes. La segona és, molts anys després, fem un salt en el temps, 1962. A 1962 resulta que comencen a haver unes crisis laborals importants, sobretot al nord d'Espanya, Astúries. Vostès saben que és quan neix Comissions Obreres. Vostès saben que a 1962 es produeix quelcom que està conegut com, recordaran, el contubernio de Múnich. És a dir, una reunió de l'oposició política moderada a Múnich contra el règim, una oposició que incluïa liberals, demòcrates cristians, socialistes, no el Partit Comunista, que d'una altra banda, tot seguit, era, diguem-ne, el partit d'oposició en clandestinitat més important. Més enllà d'això, a 1962, vet aquí que una comissió de juristes amb seu a Ginebra, Suïssa, doncs elabora un informe dient, atenció, el règim de Franco, que vol entrar a la llavors Comunitat Econòmica Europea, el règim de Franco no pot entrar perquè no respon als paràmetres democràtics bàsics. És un règim que econòmicament ha començat a liberalitzar-se, amb el suport econòmic que hem dit abans, però políticament manté intacta la seva identitat repressora. Llavors, de manera contundent, demolidora, no hi ha llibertats públiques. La tortura continua aplicant-se a la Falange i introdueix un sistema ideològic únic. Els drets i llibertats no són respectats, les garanties processals tampoc, etcètera, etcètera, etcètera. I davant d'això, el règim, els seus juristes, responen dos anys després, 1964. És ministre d'Informació i Turisme, Fraga Iribarne. I responen amb un document àgrafa, és a dir, no va signat per ningú. Un document que fou elaborat claríssimament, formalment, el poden consultar vostès a internet, Servicio Público Español, Servicio Público Oficial Español, punto. Darrere d'això estava el think tank, que diríem ara, la fàbrica d'idees de la dictadura, que era l'Institut d'Estudis Polítics, on fins fa, feia quatre dies, el seu director havia estat Fraga Iribarne, i d'altres que ara citaré. Doncs bé, rebutgen completament l'informe, el règim es va posar especialment nerviós, rebutgen i diuen, no, aquí els drets són respectats, àdhuc la llibertat religiosa.
i arribaven a afirmar de manera especialment pueril que entre les imputacions que els juristes de Ginebra deien a Espanya, entre altres drets, no és respectar la llibertat religiosa perquè hi ha una religió oficial, la catòlica, apostòlica, romana, bla, bla, bla. I deien, no, no, el règim diu, no, atenció, aquesta imputació és inadmissible i, a més, irreal, perquè si aquests juristes s'haguessin adreçat al poble espanyol sa, haguessin constatat que majoritàriament els espanyols se senten catòlics. Inclús, si els nega aquesta condició, el poble espanyol es rebel·laria. Punto. Això és el que deia un informe jurídic en 1964. Vegin, diguem-ne, la coloratura política d'uns juristes que teòricament havien de raonar d'acord amb la norma i no d'acord amb criteris d'oportunitat, criteris d'adaptació a l'ambient. Naturalment, sobre el tema de la tortura, sobre el tema de la divisió de poders, deien que existien unes corts. Les corts, en 1962, encara no exercien la mínima potestat legislativa que van començar a exercir a partir de la Llei Orgànica de l'Estat, aprovada en 1967, que alguns d'aquí presents potser se'n recordaran. És important tenir en compte que el règim, des del principi fins al final, la potestat per fer lleis, que no eren lleis, eren normes dictades per el cap de l'Estat, pel general Franco, es feien a través de dues lleis que el règim aprova en plena guerra civil, que eren les lleis de prerrogativa, 1938-1939, que atribuïen de manera exclusiva al cap de l'Estat la potestat de dictar normes de caràcter general. I això va romandre intacte fins al final de la dictadura. És a dir, les corts, quan comencen a fer alguna cosa, no podien fer res si no era amb el vistiplau la sanció del cap de l'Estat. I la sanció era un veto, si calia, que no va calir. Bé, aquesta va ser la segona gran aportació. Podia detenir-me molt més, però quin eren els personatges, i acabo, que van construir tota aquesta teoria jurídica per justificar el dret repressiu de Franco? Doncs he fet referència abans a l'intel·lectual orgànic que va inspirar a molts juristes espanyols de l'època. El principal, segurament, més enllà de Serrano Sunyer, mantes vegades evocat, hi ha sobretot un deixeble de Carl Schmitt, educat a l'Alemanya de Weimar, com molts juristes intel·lectuals de l'època espanyol que es van educar en la cultura germànica, que era Francisco Javier Conde, que va ser deixeble de Schmitt, primer director de l'Instituto de Estudios Políticos, i és l'autor de la teoria del caudillatge, del capdillatge. Fixin-se com definia la idea del caudillatge amb una mena de nota que li fa al general Franco, i que m'imagino que el general Franco, com va veure allò, doncs suposo que com a militar africanista el que li interessava és el comandament i poca cosa més. Conde volia fer de Schmitt a l'Espanyola i deia, per exemple, què significa acaudillar? Acaudillar, fixin-se, el trabalenguas, acaudillar no és dictar, és, ante todo, mandar legítimamente. Dos, caudillaje no és sinónimo, sinó contrapunto de dictadura. És contrapunto de dictadura. Tres, caudillaje és mandar carismàticamente. Aquí hi havia la idea essencial, el carisma. És a dir, tenim la sort de tenir un personatge carismàtic que va encapçalar l'altamiento, que era el general Franco, i punt. Bé, aquests apologetes del règim doncs, van traslladar tota la seva sapiència, entre cometes, a les diverses càtedres, com deia l'Enric, de les facultats de dret. A dret penal, a l'antic dret polític, avui es diu dret constitucional, sortosament, al dret administratiu, al dret mercantil. Per exemple, la primera llei fonamental del règim va ser el fuero del trabajo, que pretenia regular les relacions laborals des d'un punt de vista general a Espanya, sota una lògica clarament falangista, clarament inspirada en la carta del lavoro italiana. És a dir, entendre l'empresa com una mena de comunitat d'interessos. Entendre que l'activitat empresarial
era l'expressió tutelada per l'Estat d'interessos que eren compartits entre l'empresari i el treballador. El propi règim es va adonar que això no colava. La realitat era molt més conflictiva, molt controvertida, i el 1958 va tenir que aprovar una anomenada Llei de Convenis Col·lectius de Treball, que era de facto reconèixer que a l'empresa hi ha conflicte, hi ha diversitat d'interessos. Doncs bé, fixin-se, l'autor intel·lectual d'aquesta llei era un home d'inicial educació republicana en la seva joventut, que passa con armes i bagajes, passa al falangisme, que era un senyor que es deia Antonio Garrigues i Díaz Canyabate. Era el pare de la nissaga dels Garrigues, Garrigues Walker, etc. Aquest home va intel·ligentment evolucionar sense molestar-se pel fet de que les llibertats no existissin a Espanya, i quan l'Espanya de l'Opus, l'Espanya es liberalitza econòmicament, ell és autor d'una llei importantíssima que els de dret privat han de conèixer molt bé. Està modificada, naturalment, en l'actualitat, era la Llei de Societats Anònimes. Llei de la Societat Anònima, llavors era ignorada pràcticament a l'Espanya autàrquica de la Falange. Això era l'aportació d'aquests juristes. I, per acabar, puc parlar inclús en coneixement de causa, perquè als anys 70, en plens anys 70, que és quan alguna persona que està per aquí i jo vam estudiar dret, quan estudiàvem dret administratiu, sense cap mena de... El dret administratiu és el complement del dret constitucional, és l'estudi de l'administració, una branca importantíssima. Doncs estudiava i es deia en els manuals una cosa que es diu el rule of law, és a dir, l'estat de dret. Què significa un estat de dret? Avui un estat de dret que significa quatre coses. Que la llei és expressió de la voluntat del poble expressada políticament, democràticament, en unes eleccions convocades en pluralisme. Dos, divisió de poders. El poder no pot ser assumit o monopolitzat per una sola autoritat. Tres, principi de legalitat. L'Estat està obligat a la pròpia llei que ha aprovat. Quatre, els drets i llibertats han de ser sotmesos a han de gaudir de garanties davant dels tribunals. Naturalment, això durant el franquisme, com deien els juristes de Ginebra, de cap de les maneres. Doncs bé, a l'any 71, 72, 73, quan una senyora que està aquí i jo estudiava en dret administratiu, es parlava sense recança de el rule of law, l'estat de dret. El rule of law, és a dir, l'estat de dret. Bé, això és el que era el dret franquista. El segon objectiu que jo perseguia amb aquest llibre és personal polític, era que amb aquest estudi, modestíssimament, doncs, retre homenatge a les víctimes d'aquest dret de repressió. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies al catedràtic senyor Carrillo, catedràtic de dret constitucional, i si hi ha alguna pregunta o algun aclariment que es vulgui fer, jo crec que podríem aprofitar que el tenim aquí per explotar-lo una miqueta. Jo sóc conscient que això del dret, inclús dins del món universitari, historiadors, sociòlegs, economistes, a vegades quan s'endinsen o pretenen endinsar-se en el món jurídic els hi produeix un cert repelús, cosa que no ha de ser, perquè no s'entén que un historiador com a mínim no tingui una idea essencial, bàsica, sobre l'estructura institucional d'allò que està estudiant. I a la inversa, nosaltres no podem viure al marge del context històric, econòmic, social, sense necessitat de ser historiadors ni economistes. Jo, sí, amb intenció de provocar-los una mica, si estem en hora de provocacions, els volia llegir una cosa de les aportacions d'aquests juristes, a veure si la trobo, perdó, no la trobo, perdó. Però, mentrestant, si algú vol formular-me alguna pregunta, jo encantat, un collons espès, hòstia. Era
una abordació jurídica de un dels últims ministres de Franco, Carro Martínez, ministre de la Presidència, en l'últim govern de Franco, que van signar les penes de mort. Sobre la idea de la... del... un senyor que tenia una cara, diguem-ne, realment, que semblava un policia de la PIDE, de la policia política portuguesa. I jo pensava que portava... i jo crec que no... En fi... No, no, no ho trobo. És igual. Mientras lo buscas. No, mientras lo busco. Sí. ¿Puede parecer algo farragoso para una persona que no tenga relación con el mundo del derecho el ensayo que has realizado? Es de agradecer. Ya lo he encontrado. Claro, claro. Okay. Mis palabras... No, por favor, continúa. No, decía que toda la estructura que permite a un régimen, en este caso sin discusión dictatorial, impuesto a base de la fuerza y mantenido a base de la fuerza, toda la estructura que permite apuntalar al margen de la fuerza la ideología o la norma, es lo que nos permite entender el trabajo encomiable que parece realizado. Yo confieso que voy a comprarlo. Y animo a todo el mundo, por una razón, porque puede parecer una cosa muy árida para las personas que no tienen una relación muy directa con el derecho, ¿no? Porque claro, hablar de principios del derecho, hablar de derecho penal, pues puede parecer muy duro para una lectura. Pero ese elemento esencial para poder comprender el mantenimiento durante tanto tiempo del régimen franquista. No hay conversación con relación al hecho de que fue un golpe, no voy a decir criminal, pero voy a retirar el término criminal para ser más tolerante. Un golpe sin honor en el sentido más general de la palabra, ¿no? Pero permitidme una reflexión de lectura reciente mía. La Segunda República, y yo soy pro-república, pero precisamente por serlo hay que ser más estricto en el planteamiento. La Segunda República empieza en el 31 y termina desgraciadamente como todos sabemos, ¿no? ¿Alguien se ha dado de echar vuelta al gobierno? ¿Se produjeron en la Segunda República? No hago una pregunta retórica, doy la respuesta. Desde el 31 al 36, 20. 20 gobiernos. Por eso, ¿qué estoy diciendo? Que recordad que estamos hablando de una época en el mundo que es importante la referencia que ha realizado en el siglo de la una elección en el 32 en la que Francia tuvo un comportamiento, tú lo conoces de primera mano, tuvo un comportamiento entre comillas, y en Inglaterra el gobierno en su momento también tuvo un comportamiento entre comillas, y fuimos los españoles en ese momento los que nos tragamos y no toleraron los demás por miedo a. Entonces, hay que darse a pensar, esa enorme característica que tenemos los españoles que queremos ser, permitirme la expresión, más papistas que el Papa. ¿Bien? Y somos capaces, como Goya, enterrarnos hasta las rodillas y liarnos a garrotazos uno delante del otro. Espero que la historia nos haya enseñado algo. Pero 22 gobiernos en 5 años son muchos gobiernos. Eso no justifica ni poco, ni mucho, ni nada, ningún golpe que no tiene ninguna justificación, porque efectivamente el régimen democrático era el que era. Y por cierto, gracias por hacer referencia a los maestros republicanos. Sobre la pluralitat de la quantitat de governs que va haver durant el període republicà té una explicació política i institucional i que no hi entraré,
Bueno, el cas italià, de la Segona República Italiana, la inestabilitat, això no és excusa de res, però la República Italiana, després de la Segona Postguerra Mundial, ha tingut una inestabilitat governamental, tradicional forma part, valgui l'expressió, de l'ADN. Hitler guanya les eleccions en març del 33. El 33. Bueno, el que us volia dir, sobre què és el que hi havia al darrere d'aquesta concepció del dret que he intentat descriure. Per un individu, com era Antonio Carro de Martínez, ministre de la presidència de l'últim govern de Franco, estem parlant de 1975, la concepció elitista, autoritària d'aquest personal polític la descriu molt bé aquest personatge en una obra acadèmica a 1958. A 1958 s'ha produït a França els fets d'Argèlia, la crisi política de la Quarta República, i finalment es fa una crida a través, sincerament, d'un cop soterrat escrit al general de Gaulle, l'heroi de la Segona Guerra Mundial, perquè constitueixi un nou govern, un nou règim polític, i crea la Constitució del 58, que és actualment vigor a França, i que és un tipus de Constitució democràtica perquè atorga un poder inusitat al govern i al president de la República. El Parlament és un poder secundari. Avui no tant per la diversitat política que també s'ha donat a França. Més enllà d'això, el que vull posar en relleu és que la França de De Gaulle va atraure en el seu moment alguns juristes de Franco. Carro Martínez, el 58, feia una reflexió absolutament esbiaixada, esperpèntica a vegades, sobre el significat de la Constitució, però es permetia luxes com el següent, per entendre quin era el paper del poble, de la ciutadania, en un sistema polític. Hi ha dues frases impagables. La primera era la següent. Diu, és un error creer que la elección es necesaria para que el poder tenga cualidades representativas. És a dir, no cal fer eleccions. La segona. Va, és lògic el que va dir després, perquè si deia que no cal elecció, perquè el poder representatiu no ve del poble, què és el poble per Carro Martínez? Què era el poble per Carro Martínez? Carro Martínez és un individu que expressa la idea de molta gent de l'elit intel·lectual, política, de l'època franquista. És una mica llarga, però no té desperdici. Diu, el pueblo, en cuanto massa ignorante, tiene muy escaso valor político. La masa precisa de estimulantes políticos que puedan ser la propaganda gubernamental, o bien los partidos, los sindicatos, etcétera, etcétera. Pero entonces deja de ser autónomo y pasa a depender de esos estimulantes que jueguen con el pueblo para sus propias conveniencias, partidos, etcétera. Por otra parte, el pueblo, considerado como electorado, es defraudado en los países de partido único porque carece de opción. Una petita concesión a equiparar la España franquista amb la Unión Soviética, sistemas comunistas. Y en los demás países, ¿no?, se limita a escoger por móviles que a veces no tienen que ver con la política. En fin, la voluntad popular o es manejada o lo es casi siempre, o es una lotería. Esta era la idea de l'autor popular. Sí. M'agradaria fer una observació sobre una cosa que hi ha aquí, el dret a la regressió de Franco, 1976-1975. No, això sé que s'utilitza fins al 75, no sé si és per la regressió de Franco, tu us explicaràs millor, però jo sempre dic, escolta, no, és que la dictadura de Franco va durar el que va durar, i és molt llarga. No ho dic perquè després de Franco va venir un senyor que es deia Arias Navarro. Arias Navarro conegut com el carnicerito de Màlaga per la repressió que va haver. Però és que el 36, evidentment, hi va haver Vitoria, els morts de Vitoria. 76. Bueno, és que ara, remenant papers, el 76, mentre aquí
aquí es feia un míting a Terrassa, resulta que alguns estaven detinguts a Madrid i havien passat per la Direcció General de Seguretat perquè intentaven fer una reunió de comunistes, seguint l'expressió del PCD que tenien d'ocupar els espais. Entre d'altres, algú que estava passant. Sí. Bueno, no, però al sortir, a més, tornem a demanar permís, ja hem trobat el paper, i ho denega la Direcció General de Seguretat, dient, terminantement que prohibido. I vam acabar fent aquesta reunió aquí a Sant Magat i a Barcelona, justament el 12 d'octubre de l'any 1976. És més, gent que va participar en aquesta reunió il·legal o clandestina, després van ser citats per la policia. No vull dir que el règim va durar el que va durar, i després el 77, evidentment, la violència política va ser tremenda. De fet, ara la nova llei d'amnistia diu que efectivament s'han d'examinar els casos de violència fins als anys 80. No, jo ho dic perquè, bueno, suposo que és una definició que s'ha, que ja s'ha establert, però diuen, no, i és el que repetiu vosaltres molt sovint, la dictadura del Franco va ser la més llarga i la més dura d'Europa, i allò del Brossa, no?, que ha mort el dictador més vell d'Europa, pues estava justificat. I va continuar després de la mort del dictador. Sí, sí. Domènec, aquest és un llibre que pretén ser acadèmic, tot i que òbviament no és un llibre neutral, ja com m'ha dit, i la qual cosa jo ho accepto, és un llibre militant. Ara bé, des de la perspectiva acadèmic, jo el que he pretès és examinar un dret que continua aplicant-se després de la mort de Franco, naturalment. No hi ha cap novetat respecte del que passa al 76 en relació al dret que estava en vigor i que jo analitzo. És a dir, havia de tallar per un cantó, i una forma de tallar era doncs, la mort del propi Franco. Però això és descriptiu, naturalment. Un exemple, l'actual Audiència Nacional neix sense solució de continuïtat com a substitució del TOP, ja amb un règim predemocràtic, però ja amb el govern Suárez, que ja responia a una altra lògica política, però el govern Suárez i la monarquia de l'època era derivada de la dictadura de Franco. No, era una forma de delimitar, és a dir, el dret que es va aplicar i que et van aplicar a tu i a d'altres era el que s'aplicava anteriorment. És el que s'aplicava anteriorment. Una precisió, en realitat, dins d'una perspectiva comparada, de tot això, la dictadura més llarga, segurament la dictadura portuguesa, la dictadura de Salazar. Però, en fi, tot això és... Per poc. Tot això és relatiu, no té especial rellevància. En fi. Algú més? Deixa'm dir dues coses. Vale. Que sobre Casa de la Vida estic llegint un llibre que diu Castellano Rojos, que deu per un gran publicat. És el que jo he fet referència. Sí, sí, sí. I la qual no acaba de llegir. Hòstia, qualifica les autoritats legítimes de que solament és sediciosa. Hòstia, és com una cosa curiosa. I la segona és que aquí a Tarsa tenim un conspicu, bé, per ell no el tenia, un conspicu historiador que va teoritzar sobre i tot el tema del treball i que unia directament el flor del trabajo amb els grans medievals. Sí, la Torre de Vigo té un llibre que explica això i ho teoritza i, escolta, tu pots acabar convençut que això també és el flor del trabajo, veu directament del rei medieval d'això, saltant-se tota la malèvola d'època liberal i les seves, aquests dos segles de l'estat espanyol i acaba estat tot això. No, clarament, la idea del flor del trabajo i de l'estructura representativa que va crear el règim franquista estava inspirada essencialment al feixisme italià. És a dir, les cortes espanyoles, l'estructura representativa era família, municipio, sindicato. Això tenia una inspiració realment en els cossos medievals, certament, sí. El tema de sedicioso, no únicament sedició, sinó rebel·lió militar, és el que he dit abans, i que deia el propi Serrano Sunyer, és el derecho a l'inrevés. És a dir, l'he escrit molt bé,
Sí, completament. És a dir, tu que defenses la república estàs rebel·lant contra el govern de facto que presideix Franco. Casa Joana? Ha parlat de les bases doctrinals d'aquest dret penal franquista. I com deia vostè molt bé, doncs, a mi no es parlava de dret constitucional, es parlava de dret polític com a sucedani. I algun dia hem tingut com a llibre d'aquest de formació internacional llibres del Manuel Fraga i Durán, el president de Brasil. Aquesta base doctrinal, entre altres, d'Itàlia Mussolini, però també de l'Alemanya nazi, durant l'època constituïda per part de la ponència constitucional, s'agafa més aviat, diríem, les bases constitucionals de la que es dona, de la que s'imposa pràcticament a l'Alemanya després de triomf dels aliats. Quins fets fonamentals suposen aquestes bases alemanyes de la nova Constitució vigent per als 78? Vostè ho fa amb la pregunta, però que era una lliçó de dret constitucional. Intentaré explicar-la el millor possible. Primer, la idea de Constitució era rebutjada clarament durant la dictadura franquista perquè la noció de Constitució i, per tant, dret constitucional és un concepte liberal. Per tant, era identificar una estructura normativa amb un sistema polític que era antagònic, un règim liberal, amb totes les seves llums i les seves ombres, amb un règim que era inicialment totalitari. Alguns després van teoritzar que era autoritari, tant se val. D'una banda, la idea de derecho político era una expressió que s'utilitzava, es va utilitzar durant la Segona República Espanyola per parlar de dret constitucional, però sobretot el franquisme rebutja la idea per la seva connotació liberal. La paraula liberalisme inclús era considerada com a subversiva. Tot sigui dit, a les acaballes del franquisme, un col·lega meu de Múrcia, un home ja grandet, clarament apologeta del règim, però sembla ser que es va arribar a creure que a Espanya existia una Constitució. I llavors la suma de les 7 lleis fonamentals, començant per el Fuero del Trabajo i acabant per la Llei Orgànica de l'Estat, ell va construir una tesi, i és un llibre, una monografia que es pot trobar encara, que es diu La Constitució Espanyola. Però la Constitució Espanyola, qual cosa es situava políticament en un lloc una mica incòmode, però que pretenia legitimar que el règim havia evolucionat positivament. Bé, període constituent 1977-1978. La pregunta de dret constitucional actual. Quins són les fonts inspiradores de l'actual Constitució espanyola del 78, una Constitució democràtica inqüestionablement? Doncs, sobretot, les fonts inspiradores van ser, d'una banda, efectivament, té vostè raó, la llei fonamental de Bonn, la llei de l'actual República Federal Alemanya, en alguns aspectes, la Constitució Republicana Italiana de 1948 i, més parcialment, la Constitució Francesa del 58, a la que he fet referència. Com s'explica aquesta influència? Quina traducció té en l'actual Constitució? Pel que fa a la influència alemanya, sobretot, el que inspira la ponència constitucional espanyola és el que va inspirar també els alemanys. Atenció, hem de construir un sistema basat en un règim parlamentari, és a dir, divisió de poders, poder govern responsable davant del Parlament, el Parlament depenent del govern, és a dir, no és un règim presidencialista com els Estats Units on hi ha una divisió radical, no. Però, atenció, la preocupació era anem a construir un sistema constitucional parlamentari que procuri la estabilitat dels governs, que eviti la inestabilitat i la pluralitat de governs com va passar a Itàlia. L'exemple italià va servir de molt. I quins són els mecanismes constitucionals perquè això fos així? D'una banda, com és habitual en totes les constitucions sorgides a partir de 1945, és col·locar el govern, el poder executiu, en una posició de preeminència respecte al Parlament. Això, dit d'aquesta manera, pot semblar retòric. Com es traduïa, sobretot en el cas alemany, en el cas espanyol, a través dels mecanismes de control parlamentari i control polític, sobretot a través de l'anomenada moció de censura constructiva.
Vostès saben que la moció de censura constructiva significa que quan el Parlament legítimament valora que el govern ho està fent molt malament i ha decidit enderrocar-lo, doncs ho pot fer a través d'una moció de censura, però la moció de censura, la constructiva, obliga a un doble acord, no únicament a posar-se d'acord amb la censura, per majoria absoluta, la meitat més un dels membres del Congrés dels Diputats, el Senat no hi participa, sinó que exigeix un doble acord, és a dir, aquells que s'han compromès a censurar, a dir, ho ha fet molt malament, s'han de comprometre també amb un candidat alternatiu, cosa que és molt complicadet. Molt complicat. Prova d'això és que Espanya en el seu conjunt ha triomfat una sola vegada a conseqüència de la sentència del cas de corrupció que afectava el PP. Gürtel. I Alemanya, doncs, ha passat una sola vegada en el cas de Helmut Kohl, quan va substituir el socialdemòcrata Carl Schmitt. I després va guanyar les eleccions abastament durant un període llarg. És a dir, estabilitat del govern. Aquesta és la influència alemanya més important. La italiana sobretot va influir en la regulació dels drets i llibertats. És a dir, el sistema de drets i llibertats que preveu la Constitució espanyola té una inspiració important en el cas italià, també en alemany, i sobretot el que fa en alemany, en el sistema de garanties. Espanya amb Alemanya és l'únic país a l'Europa de la Unió Europea que disposa d'un sistema de protecció dels drets fonamentals especialment garantista, perquè més enllà de tu demanar tutela davant del jutge ordinari de Madrid, Barcelona, Múrcia, País Basc, en última instància, si es tracta d'un dret fonamental, no de qualsevol dret, tens la possibilitat, si resulta que la sentència considera que ha violat un dret i que no t'ha respectat el teu dret, pots anar en recurs d'empara al Tribunal Constitucional. Aquesta és una garantia addicional, subsidiària, excepcional, que preveu la Constitució espanyola inspirada en l'Alemanya, però també amb la pròpia tradició espanyola, perquè durant la República, la Constitució republicana preveia el recurs d'empara. I els republicans espanyols els va inspirar, salvant les distàncies, en el primer que crea el recurs d'empara, però de manera molt diferent, que va ser la Constitució mexicana de 1917. Aquesta és la influència alemanya i italiana. Els italians també van ser utilitzats com a punt de referència per organitzar el que es diu el títol 8è, és a dir, l'organització territorial de l'Estat, la descentralització política de les autonomies polítiques, tot i que en aquest cas la Constitució espanyola és més ambiciosa, per bé que ambigua, respecte del cas italià. Aquestes són les influències més importants. Podria citar també una quarta, que és per organitzar la forma de govern monàrquico-parlamentària. I aquí la influència va ser les monarquies escandinaves i la britànica. És a dir, què? Hem d'acabar. Sí. Punt. No, però tot acabar, no? No, ja he acabat. Bueno, més o menys no sé si satisfet. Sí. Donem les gràcies al catedràtic de dret constitucional Carrilla. I esperem tenir-lo una altra vegada aquí. Moltes gràcies. Gràcies per l'assistència. Gràcies.